veritat és que és un plaer poder estar aquí i ser el jovent que 100 anys després agafem una mica l'estela doncs, de tots els socis fundadors i poder-ho celebrar d'una doncs, manera així amb tantíssima gent vinguda doncs, de tot el que és el Camp de Tarragona i també de més enllà. I una mica aquesta nit, aquesta festa, la Vinyls Fest, que és la 6a edició que fem, és una festa per commemorar doncs, tot el que envolta la cultura del vi, des dels pagesos que tot l'any estan conreant les vinyes, tota la gent que estem doncs, al celler elaborant-lo i amb tota la gent que és el públic final doncs, amb qui compartim doncs, aquest treball que hem fet doncs, durant tot l'any. No? I pensem doncs, que fer aquesta festa relacionant la gastronomia, els restaurants, la música, l'art, doncs, és la millor manera doncs, de gaudir doncs, dels vins i caves. No? Bé, aquesta és la 6a edició, llavors doncs, aquí el que intentem doncs, és que per una banda doncs, puguin provar els nostres vins i els caves, ho facin doncs, a la fresca, acompanyat de música, acompanyat de tapes, de gastronomia, amb els millors restaurants d'aquí doncs, la zona, no? I d'una manera doncs, molt festiva, no? Perquè al final el vi doncs, és algo per disfrutar-ho, i aquí estem, no? Intentant doncs, disfrutar al màxim de la millor manera que creiem nosaltres, que és doncs, fent una festa com aquesta. No? Doncs bé, estem contentíssims, és el 6è any que fem aquesta festa. Cada any hem aconseguit exhaurir entrades. Els dos primers anys teníem un espai que no el teníem habilitat i posàvem unes 300 persones. A partir del tercer any vam obrir tot un nou espai, un pati molt maco, a la qual doncs, ens va poder doncs, augmentar capacitat i ara estem doncs, arrossant quasi les 500 persones des de fa aquests últims 3 anys i realment és espectacular doncs, poder portar tanta gent aquí, any rere any, no? Que la gent doncs, ens apoyi en iniciatives com aquestes que porten molta feina a dur-les a terme en un celler, que és cooperativa, que tenim tots els socis, que són els propietaris, que al final doncs, és una festa que és per tot Nulles i que vingui gent de fora doncs, a celebrar-ho amb tot Nulles, doncs, bueno, és un orgull, no? I que cada any doncs, tinguem ple és fabulós.